Al Centre Esportiu Royal Tàrraco t'ho posem fàcil per assolir els teus propòsits. Comencem l'any amb matrícula gratuïta fins al 28 de febrer i t'obsequien amb dues entrades puntuals amb la teva inscripció. 5 sales d'activitats dirigides, piscina coberta i piscina a l'aire lliure, pistes de pàdel, entrenaments personals, escoles esportives, bany de vapor i sauna, cafeteria, pàrquing gratuït, programes de salut i molt més. De la mà dels millors professionals assoliràs tots els teus objectius. A més, aquests dies hem encetat una dinàmica de reptes que ens ajudarà a adquirir nous hàbits mentre juguem i guanyem diferents premis. Ens trobaràs al carrer Sant Auguri número 5 de Tarragona. Consulta tota la informació a royaltarraco.es. Converteix-te en formador professional d'adults en l'àmbit dels ensenyaments no formals. El sector necessita professors amb vocació que preparin a les futures generacions. Aconsegueix el teu certificat de professionalitat, subvencionat pel Consorci per la Formació Contínua de Catalunya i el Ministeri d'Educació i Formació Professional. A més, aquest any comptem amb modalitat teleformativa. Visita'ns al carrer de les Arcades sense número de Tarragona o al web royalformació.com.